Mentrestant, el servici d'Almudaina, a prop de Planes, on s'han cremat vora 400 hectàrees de terreny. Els bombers vigilen de prop la serra de l'Almudaina, a Planes, on en menys de 24 hores s'han cremat 400 hectàrees d'alt valor ecològic. L'incendi està controlat des d'este matí, però encara no el donen per extingit. El foc va prendre força al cim de la serra i va passar d'una vessant a l'altra. Durant la nit, els veïns d'Almudaina han vist de prop les flames. Van intentar, sobretot, tallar el que és tota la zona de Pinar, que es veu que és el que més valor en té, i una volta que vam poder fer això, durant la nit s'ha pogut actuar en molt pocs puestos pel tema perquè era inaccessible, estava completament en cumbreres i no hi havia accés. Entonces quedaven un parell de focos i este matí els millors aèreos s'han liquidat. A les 9 del matí han pogut donar-ho per controlat i durant tot el dia avui tindrem millors així de vigilància, bombers i brigades forestals. Este matí els bombers lluitaven contra els últims focus. El punt més rebel es trobava al terme d'Almudaina, encara que també ha afectat els termes de Planes, Balones i Benimassot. Tot indica que este foc podria haver sigut provocat. No tornaran a viure una altra nit en vela. Els bombers estaven a l'aguait. L'incendi de l'Almudaina, a prop de Planes, estava controlat però no extingit. De fet, esta vesprada s'ha produït un rebrot. A hores d'ara hi ha 3 brigades i un camió intentant apagar les flames que ha revifat a la serra. I també ha actuat un avió Air Tractor. Entonces van intentar, sobretot, tallar el que és tota la zona de Pinar, que es veu que és el que més valor en té, i una volta que vam poder fer això, durant la nit s'ha pogut actuar en molt pocs puestos pel tema perquè era inaccessible, estava completament en cumbreres i no hi havia accés. Poc queda per cremar a la zona. Ahir es van destruir 400 hectàrees d'un alt valor ecològic. Durant la nit, el foc es va acostar a Almudaina, però el vent allunyà el perill. Esta vesprada s'ha declarat un altre foc a la Canyada, a prop de Villena, que ja s'ha controlat. La ràpida actuació dels mitjans aeris ha evitat la propagació de l'incendi. Forestals continua a la serra d'Almudaina, en concret al terme municipal de Planes, per evitar que el foc revife. L'incendi ha cremat 400 hectàrees de pins i matolls. En alguns pobles del comtat afectats per les flames, com ara Almudaina, els veïns han passat la nit fora de les seues cases per por que el foc arribara a les vivendes. Ha sigut una nit llarga per als equips d'extinció. Aquestes imatges són de nit. El foc va començar al voltant de les 5 de la vesprada al terme de Planes, a la comarca del Comtat. Ben entrada la nit, les flames s'estenen pel cim de la serra d'Almudaina i amb facilitat passa d'una vessant a l'altre. I ha afectat els termes de Balones, Almudaina i Benimassot. La foscor i la inaccessibilitat del terreny, una zona plena de barrancs i talls, ha dificultat les tasques d'extinció. De fet, fins a les 9 d'este matí, el foc no ha pogut ser totalment controlat. Los medios aéreos los tengo ahora trabajando en Granadella. Si fuera urgente, se puede desplazar un medio aéreo hacia la zona. Este matí els bombers tractaven d'ofegar els últims focus. Fins i tot han hagut d'emprar material aeri. El punt més rebel es trobava al terme d'Almudaina. El problema és això, és una zona molt abrupta, ¿no? Entonces el problema el teníem perquè, clar, fer una instal·lació en aquestes zones pues, du molta feina i això ens ha complicat prou les tasques, no? Però bé, la gent ha treballat molt i han pogut fer-se en ell al final i han pogut controlar-lo en bones condicions. A hores d'ara, un cos de guàrdia de bombers vigila perquè el foc no reviscole. 400 hectàrees han quedat arrasades en aquest incendi, possiblement intencionat, que ha danyat zones d'alt valor ecològic. Cap vivenda ha sigut desallotjada, encara que s'han viscut moments de tensió en les poblacions afectades. Un canvi en la direcció del vent va fer saltar l'alarma a Almudaina. Tot un poble enfrontant-se cara a cara amb el foc. Les flames s'acosten perillosament. Rames de cirer poc poden fer. La impotència fa esclatar la tensió. El foc s'acosta a l'ermita d'Almudaina. Cada veí fa el que pot. Nosaltres estem preparats, a nosaltres ens han dit prepareu-se que si hi ha 2 trencadors d'armeles i es poden pegar a foc tot i no ens diuen què han de fer. Tota la part baix, quan ha arribat el foc baix, antes d'arribar als màrgens, la gent hem anat controlant-ho i hem anat apagant tot. La salvació arriba des del cel. És el so dels helicòpters. Paren just a temps el front. Carreguen aigua de la piscina municipal. Es fa de nit i no es pot perdre el temps.
El perill del foc ha passat. A les 9 de la nit s'allunya el perill en Almudaina. Les flames s'allunyen cap a la serra. Molta gent se n'ha anat del poble, però altres s'han quedat ací a l'espera de les recomanacions de la Guàrdia Civil. Molts es resignen a abandonar les seues cases. Confien que el vent no torni a canviar i els sorprenga de nou.